Hola, ara entrevistarem a la Yu, que va néixer aquí, a Catalunya, i ara ens donarà una mica la seva opinió que té envers el treball que estem fent. Hola, Yu. Bones, Lídia. En el centre escolar on eres alumne hi havia diversitat cultural? A veure, quan jo era petit, que feia primària o així, pues no tanta. Però cada cop, quan canvies de poble i te'n vas a secundària o així, pues sí, cada cop hi ha més. I quan érem 2 a primària, pues som 8 a secundària. Molt bé. De quina manera gestionava el centre aquesta diversitat cultural? No tinc molta informació d'això, així que no puc jutjar molt, però jo diria que bé. Per lo que veig, per exemple, quan ve un estranger, té com es deia? Les aules d'acollida? Les aules d'acollida, perquè es vagi adaptant al curs i agafant el ritme de la classe. Molt bé. Trobes que hi ha molta diferència en qüestions d'alumnat divers entre el centre on anaves abans i el d'ara? Em pots repetir la pregunta? Sí. Trobes que hi ha molta diferència en qüestions d'alumnat divers entre el centre on anaves abans i el d'ara? Sí, sí, bastanta. Sobretot quan, és el que em deia abans, que quan canvies de poble a ciutat, O del canvi de primària sí, a secundària? pues augmenta. Hi ha més estudiants, Cada cop venen o sigui, hi ha més immigració. sí. Per exemple, Diguem això. en el poble on tu vivies, la immigració d'on provenia principalment? Abans, majoritàriament, era del Marroc, sí, del Marroc i diria que els segons sud-americans, però no sé. Molt bé. Aviam, creus que la diversitat escolar està ben gestionada a les escoles actualment? A veure, jo crec que l'important d'això és que abans d'entrar a les classes i tot és que tinguin una base de l'idioma. Perquè depèn de la certa edat que vinguis, si vens molt jove, doncs sí, t'adaptaràs. Però quan ja vens que tens 15, 14, canvies de lloc, canvies de gent, nous amics, i l'idioma és una barrera que bastant gran. Per integrar-se, sí. L'idioma és fonamental. Fonamental. Creus que la immigració afecta l'èxit educatiu? A veure, pots referir aquesta pregunta? Doncs si el fet que hi hagi tanta immigració afecta doncs que puguis fer una carrera o puguis... Això depèn d'on vinguin les famílies. Per exemple, jo soc del Marroc, quan vaig néixer aquí, els meus pares són d'allà, però les meves germanes totes han estudiat i conec altres famílies que també del Marroc, que les seves germanes, pel motiu de ser noia, no han pogut estudiar. Això seria la diferència, saps? El que afecta a l'estudi, a l'èxit educatiu. Però, i en el sentit que si creus que la immigració pot afectar a que el grup classe que ja hi havia doncs endarrereixi o pugui sortir endavant, com ho veus això? Jo diria, a veure, tampoc és que afecti molt perquè no vindria una massa d'estrangers, serien 1, 2, 3, vale. I la majoria de gent d'allà és autòctona. Però sí, jo una mica sí que pot endarrerir. Molt bé. Què opines sobre l'educació que rep la gent autòctona i la